سلام زخبركم تقاتل تقنديل أرسنال نأتقع ليون ألكسندر لوكاس كتفرمو 5 قربت مربح حبريتا بي بي سي تصبصيبو بمسرت مربح حبريتا أرسنال زقربو تغنزب كو حنسب انت تنسكه غنا اتدررب بصبق يقتل كم زلون تود 29 عامت فرنساوات كعاي مسفرمه واقو نايتا كلب نتጻወት ንምግዛእ ዝኸፈለ ተኽብረ ወሰን ክሰብር ምዃኑን ቢቢሲ እምት ክብረ ወሰን ምስ ጋር ተጻወት ኣርሰናል ሒዙ ዘሎ 42.2 ሚልዮን ፓውንድ ኮይኑ ንሙዚት እዚል ንምግዛእ ንክለብ ሪያል ማድሪድ ኣብ 2013 ዝኸፈለተዩ نناي موناكو أكفافالي توماس ليمار نمجزاء زغربو تغنزب حنساب السنسك أرسنال كتفرمو دلواتو قولو تسبب مخانو نسكار اوت معكنات حابيرتا سبورت كنا تطركولو بتزامات حاشا لك عنات زلو بي بي سي يوسخ بتوساقي أرسنال أليكس سانشيز كتغنزب زغربت كلب كمزيلان اتتصاواتاي مس أرسنال كي قتل درو وسينو خمزولون تحبيرو سانشيز نغازنيات أبزهابو قال درو وسيني خيط دي ولا قتل جنا حجي آيك نغروكم ني كبل تزاريبو نايز خرمت زي قندي ناي مسغار تارجت مانشستر يونايتد زخونه الفارو موراتا مس مانشستر يونايتد مفرامي ودو يخبل نعرختو خمس حبرهم اكسبرس مربح حبريتا سبورت اب عمتاتو اسفيرو ابز قربا سامنتا استمرعوا الفارو موراتا حصنوتو اقاريصنو مدريد بمملاس نت زي ترف مفرامو يقلاطفلو ريال مدريد زحاتو زلو واغا 7 مليون باوند كوا تخونه نابتي مانشستر يونايتد قريبا مو زلو 6 مليون باوند خوردو دلوات مهلوم دغيمو ات مربح حبريتا يغلز تمرق اكاديمي ريال مدريد زخونه موراتا ناي مجمريا ناي بروفيشنال صوتا عدل ذهبو خوسيه مارينو خوينو التصاوتا يابلع الاسلطان زلو اخبرون مسغانان لمانشستر يونايتد كمص قندراو احكاب زخونو باعتاتاتيو قدايم تصاوت مانشستر يونايتد نقدايم تصاوت بارسلونا 3-1 سعرهم اتتمالي 3 سنة 2017 أميدا بارسلونا كامبونو استقياد صوتا كام مانشستر يونايتد بولفوفيست أب 14 دقيق بوبرسكي أب 57 دقيق يورك أب 77 دقيق كمزقوبو كلو كاب بارسلونا ديهو اتا انكو جول امزقيبوا اتصوتا نشاريتي ويك اقبر سناي جنزل موسع كوينو بركت زبالو ناي قدم ناي كعسو اقر خواقب تزكاتتين يرو قال خاب قدايم تقاوت مانشستر يونايتد سيلفستر بارك سيميز يورك سها كركوب كلو كاب قدايم تقاوت برشلونة كان بعل بلاتي ادميلسون كلوفرت مانديتا ريفالدون رونالدينون ترقيبهم نيروم ملس اقر نايت صوتا مسكرم اميدا مانشستر يونايتد اولد ترافورد ككايديو especialment ganes de veure avui? Home, n'hi ha molts, perquè moltes ganes de veure com estan tots, de quin futbol continuen tenint. Si em fas quedar amb un, que sé que t'agrada que em mulli, Ronaldinho, és una predilecció especial. Sí, jo tinc ganes de veure Rivaldo. Bueno, moltes ganes de veure Rivaldo. Perquè crec que a més es cuida molt i és un jugador que aquesta esquerra que tenia fa poc va venir un entrenament amb el Barça B i encara xutava les faltes de luxe. Te'n diré un altre, que és que tinc ganes de veure Simao i Amor perquè crec que s'han de conservar molt bé, tal com els estic veient, i crec que Simao estarà molt ràpid per l'edat que té. És que Simao fins fa molt poquet jugava a futbol, és dels més joves, potser. Simao és dels més joves. Vam veure un Juli amb molt bon to en el clàssic que es va disputar fa uns mesos, però tinc la sensació que Simao també està molt ràpid. Aquí, per exemple, tenen molt mèrit jugadors com Goico, com Juan Carlos, com Nadal, que ja fa més anys que han deixat el futbol i que es cuiden molt. Però evidentment que jugadors com Juli, com Ronaldinho, com Simao, fins fa 4 dies, com aquell qui diu, estaven competint. Sí, encara deuen mantenir una mica d'espurna, però com tu ho has dit, jo crec que es conserven tots molt bé. I bé, més enllà que hagin pogut passar els anys, hi ha jugadors en els quals ja fa una bona pila d'anys que no juguen, se'ls veu amb bon to i després ho constatarem en el partit, no? Però evidentment... Per exemple, Julio Salinas ja fa molts anys que va deixar el futbol. Sí, Esteban fa molts anys, vull dir que... Parc, no hem parlat dels jugadors del Manchester, però molt nivell també aquí, veiem molts... molt de futbol. Atenció perquè té la primera oportunitat al Manchester United, pot arribar el primer gol, no, la rematada que se'n va fora de Karel Poborski. Recordes aquella Eurocopa amb la República Txeca l'any 96? Poborski, aquell mig del camp, Babel, Nedved, Poborski. Grandíssima Eurocopa. Era una gran selecció. No sabem la xifra d'espectadors, però jo crec que superarem amb escreix els 40.000. Atenció, Mendieta! Ha arribat Van der Gouw i ha sortit amb la pilota amb les mans fora de l'àrea i hi haurà falta.
Sí, hi haurà doncs, falta. Boníssima per Ronaldinho, que ja la demana, Ja veiem com ha deixat de caminar i va corrent cap a la pilota. Jo crec que Ronaldinho aquesta falta ningú li treu, Home, hi ha molts candidats, L'agafa Simao, també Mendieta, Rivaldo va cap allà, però jo crec que sí, que té un encarregat clar i no és altre que el 10, que Ronaldinho. Atenció al llançament de la falta, perquè aquí pot arribar el primer gol del partit i només estem al minut 2, a punt d'arribar al 3, Van der Gouw, que era l'etern suplent de Peter Schmeichel. Ngoy és el porter del Barça, Van der Gouw el porter del Manchester United, Rivaldo i Ronaldinho. Quin luxe! A veure qui llançarà la falta. Un dretà, un esquerrà. En principi és millor per un dretà. Serà Ronaldinho. El xuta Ronaldinho! Fora! Ha aturat Van der Gouw. Però ho veus, Jaume, com el toc no es perd mai? No es perd mai el toc. I quins candidats que hi havien per tirar per llançar aquesta falta, El Barça en aquella època, És a dir, un jugador de banda, molt tècnic, molt fi. Va sonar i no acaba venint, però indubtablement va fer molt. Xus, endavant. Bueno, acaba de fer Rivaldo, bona tarda un altre cop, una frivolité. La primera. I Rivaldo enganxat a banda esquerra, Atenció. Atenció Rivaldo Ronaldinho. Ronaldinho cap a Juli que fa la centrada fora de joc. Fora de joc. Perquè això, encara que sigui un partit de llegendes, s'ha de respectar el reglament. Però perdona, com s'ha anat? Atenció, Rivaldo, que ha fet una meravella, Déu-n'hi-do. La filigrana de Rivaldo. Davids cap a Ronaldinho. Ronaldinho fa la passada per Juli. Quina connexió. Ronaldinho, Juli, la rematada de Juli, Xus, que se'n va fora. Sí, una rematada amb l'exterior del peu. La volia aixecar per sobre Van der Gouw, però espectacular, El tema meva entre Ronaldinho i Rivaldo. Campions del món el 2002. Sí. Com es nota que van ser companys, com es noten, com us deia abans, que s'entenen amb la mirada. Se'n va Juli. Se'n va Juli, precisament. Sí. Doncs sorprenent una mica. Simao a la dreta i Ronaldinho a banda, potser, Ara ho veurem. Se'n va a Juli, molt aplaudit pel públic del Camp Nou. També aplaudiments per Patrick Kluivert. Passa en una franja de camp molt més reduïda que en el futbol que estem acostumats a veure. Fixa't que bé ha anat tocant ara la pilota al Manchester United, pilota cap a Park, el jugador coreà que ha fet una meravella, la passada a banda dreta, la centrada pot arribar al primer gol, no, ha aturat Nadal l'ha tret, continua l'atac, la rematada i el gol. El gol que acaba de marcar el Manchester United. Ajuda en Xus, no sé qui ha estat l'últim. Blomqvist, sí. El suec. Blomqvist que ha rematat i ha marcat el primer gol del partit al minut 13. S'avança el Manchester United. Sí, bé, havia tret primer Nadal sota pals i a la primera rematada, però és una bona arribada del Manchester United, que de la mà de Park, Saha i York han fet un bon moviment i, com dèiem, sobretot buscant aquesta punta de velocitat una mica superior, i al final, doncs, fins amb la segona rematada ha pogut trobar el gol. Les cares dels jugadors del Barça no els hi fa gens de gràcia. No és allò de dir, vinga, que sigui un espectacle. No volen encaixar gols, Tothom va guanyar, també el Manchester, també el Barça. Estava el Barça, Xus, era molt petitet, però clar, ja s'ha fet gran i ara és jugador professional. Sí. Encara que no li arriba, vaja, És un exemple. no li arriba al seu nivell, ni molt menys, clar. Com el de Dino Meneghin i el seu fill al bàsquet italià. Per cert, Mendieta, Belletti, atenció Belletti, perquè pot marcar Belletti, semblava el gol, de París, el públic ha rigut perquè tots hem vist aquí Almunia sota pals i Belletti marcant, però el gol que havia de marcar era aquell, no avui. Avui si marca també fantàstic, però el gol de Belletti, que és l'únic que ha marcat amb la samarreta del Barça, era aquell. I no fa falta que n'hagués marcat cap més, perquè va ser prou important com per... Quina bona assistència Mendieta. Sí, aquell dia va ser Larsson qui va fer l'assistència. Però sí que ens ha transportat en el temps, ens ha portat tots a París per uns segons. Per cert, atenció a la passada de Ronaldinho, fora de joc de Rivaldo. Fora de joc de Rivaldo. El públic que s'enfada, Rivaldo que somriu. A veure si podem veure si era o no repetició, fora de joc, perquè Rivaldo es quedava tot sol. A veure aquesta gran passada de Ronaldinho. Sí, molt justet, perquè l'està enganxant, és veritat. Molt justet. Ara, atenció, perquè pot haver-hi un altre fora de joc. No el xiula l'àrbitre. Pot haver-hi gol, la centrada refusada per Nadal. I Nadal una altra vegada, com en aquella ocasió que ha salvat sota pals, reaccionant molt bé, acompanyant la jugada i ha evitat que... Sí, ha evitat que contactés amb, crec que era amb York, no? Era la centrada de Poborski i el cop de cap de Miquel Àngel Nadal. Ha evitat el gol de Saha. Ha evitat... I aquesta segona part, que de moment fa molt poc, ha quin dribbling de Ronaldinho. Però el Barça... Fantàstic! El que acaba de fer Ronaldinho.
Increïble aquest dribbling de Ronaldinho. Quina meravella. Aquí a l'estadi, mitja entrada, és espectacular. És espectacular la presència de públic, amb 50.000 persones pràcticament omples la majoria de camps de la Lliga Espanyola i molts dels equips importants del futbol europeu, equips que juguen la Champions i que no tenen Izquierdo, que va arribar en el seu moment lliure de l'Atlètic Club de Bilbao, se'n va amb bastanta velocitat, combina amb Ronaldinho, entra dins l'àrea Ronaldinho, la passada de Ronaldinho, la deixada de Mendieta, Rivaldo, pilota per Kluivert, pot marcar Kluivert, oh, quina llàstima. Aquesta potser la més clara que ha tingut el Barça en tot el partit, molt bona jugada per banda esquerra i una jugada que signaria el primer equip, anant de banda a banda i acabant amb la rematada de Kluivert. És que a Rivaldo li arriba a la seva cama dreta, si no hi hagués xutat Rivaldo de primera. Sí, és veritat, això és veritat. És que Rivaldo, això ho ha tingut sempre, que amb la dreta té molt poca confiança. De fet, per això feia rabones i sempre... L'àrbitre és llest, xiula el que ha de xiular. Atenció a Parc. Atenció a Parc, des de la banda dreta, fa la centrada, la rematada i el gol. Una altra vegada el Manchester United marca, ara és Karel Poborski, el jugador txec. Sí, i una altra vegada de la mà de Parc, que cada vegada que entra per la dreta ho fa amb una velocitat i amb un desequilibri molt importants i molt difícil de controlar. Crec que el xut de Podolski acaba rebotant amb un jugador del Barça, va donar la sensació, i això acaba per desubicar totalment en Goi i que el gol l'entri. Bé. El xut seria partidari que això estigués pactat, de que escolta'm, els jugadors del Manchester United afavorissin una miqueta l'espectacle. En canvi, l'Àlex creu que no, que això ha de ser seriós i ha de tenir un to més competitiu. Jo crec que sí. Jo crec que el jugador discutiu entre vosaltres. Jo crec que el jugador no ens agrada això, no ens agrada Mira Ronaldinho ara mateix protestant a l'àrbitre aquesta jugada, per tant portem a dins, si no es desvirtualitzaria una miqueta a l'espectacle. I és que us anava a dir que l'àrbitre, abans de la jugada d'aquesta Parc, és molt llest. Jo crec que això fa uns anys, fa 25, fa 30 anys, quan hi havia partits amistosos, eren més així. Però últimament ha canviat i els jugadors són molt competitius. Ronaldinho que busca el dribbling, falta. I aquesta falta és molt bona per Ronaldinho. Estic amb tu, Xus, jo crec que l'ha buscat. L'ha fabricat ell. Ha vist que per velocitat no tenia massa futur i l'ha buscat. D'aquí el seu somriure i ara la voldrà per ell. Suposo que no teniu cap dubte, no? No tinc cap dubte. Fixa't aquí la jugada de Ronaldinho, a veure si és falta o no. Sí, perquè l'ha provocat molt bé. Sí, bueno, Brown deixa anar jo crec que sí que ho és, jo crec que sí que ho és. Però l'ha provocat molt. A veure la falta, perquè és molt perillosa, molt bona. Quants gols ha marcat Ronaldinho així amb el Barça, molts. I Rivaldo també la vol tirar, També. Però jo crec que Ronaldinho l'ha provocat ell. És veritat que ja ha xutat una. És millor per un dretà. Jo crec que serà Ronaldinho. I el deixen jugar amb l'arracada, Fixeu, curiós. Doncs és Rivaldo que xuta fora. És Rivaldo que ha xutat, han enganyat a tots. Però quin toc, Han fet un Messi Neymar, que a vegades ho fan i enganyen, i Rivaldo a punt de marcar. No, al final no ha anat entre tres pals, però si no entre tres pals era gol segur, perquè el toc com el conserva, aquest toc sec encara de Rivaldo, ben col·locat, aquest toc que si sobrepassa la barrera és gol segur. El porter que tot el món exportant la cultura Barça, aquest és Rivaldo, continua Rivaldo i Ronaldinho i Rivaldo, mare meva, quina jugada! Fora! La rematada de Rivaldo que se'n va fora, quin espectacle, només falta el gol. Ha volgut fer-ho bé, li ha volgut posar un llaç i tot, amb aquesta rabona, gran jugada del Barça, molt del Barça, molt en passar interior i arribant Rivaldo des de la segona línia. I si entra això... Rivaldo crida al Camp Nou, quina passada de Ronaldinho. Brasilera. I a veure la rematada. I aquí intenta... Rabona, jo no ho havia vist en directe, té raó el Xus, Sí, Rabona, és que la dreta, com diu el Xus, la dreta per Rivaldo no... Per pujar a l'autobús. La dreta de Rivaldo és com la meva, vull dir que no fa per res. Una llàstima que no hagi entrat. Quina potència, li ha guanyat aquí l'esquera Davids, sensacional Davids, la passada Davids per Ronaldinho, marcarà Ronaldinho que la toca, molt tubeta. Quina llàstima. I ara Ronaldinho que li diu al porter, deixa-la, home. Però és que el porter li diria... Però es diu Ronaldinho, jo crec que mai ha anunciat que s'ha retirat com a jugador. Vull dir, de fet fins fa poc jugava, però atenció al xut i el tercer. El tercer de Dwight York, el jugador que va ser campió d'Europa en aquest estadi. Que ja va marcar aquí. Que ja ha marcat aquí i ho ha tornat a fer, 0-3. Aplaudeix el Camp Nou. Temporada 98-99. Golaç, un xut
fort, col·locat, res a fer aquí per Guzmán. En la línia del que diem, no? El Manchester Arriba quan poc, ataca però mata, ho fa amb contundència, Arriba poc, però quan arriba et mata. 0-3. Gran xut de York. Veiem aquí com pràctic, amb dues passades, una despenjada. Em confirmes que no hi ha mocadors, no, a l'estadi? No, un golaç, És un gran gol. Un golaç. És un gran gol. Cert. El públic que s'ho passa bé, tot i que evidentment té ganes de celebrar un gol del Barça. Jo crec que el gol de Ronaldinho s'està fent esperar molt, però a veure si encara hi ha temps per un gol del Barça. El Manchester United que guanyarà el partit, però a veure si hi ha temps perquè el públic celebri un gol. Kluivert, vinga, ara pot arribar, rematada, vinga el gol! Doncs mira, Frederic Deu! Segurament el jugador menys mediàtic, el que menys podríem esperar que marqués, ha marcat el primer gol de la història del Barça Legends aquí a l'estadi, el seu moment de glòria que no el va tenir. Jo no li recordo cap gol, ho hauríem de mirar. Sí. El té com a legend. Va marcar algun amb el primer equip del Barça? A la Champions, sí. A un 5-0 contra Esparta de Praga o alguna cosa així. Però un golet oficial sí que en té, sí. Però vaja, segurament avui ningú s'ho esperava. I ho ha fet bé, ha fet bé. I Déu-n'hi-do quina tranquil·litat ha tingut. Jo crec que ha esperat molt bé, a veure si algú l'acompanyava per fer la passada. Hi ha hagut un moment que ha donat la sensació que li donaria a Salinas, però aquí ha aguantat i ha acabat ell. Quina qualitat aquí ha demostrat Frederic Deu, un defensa que no tenia molt recorregut durant el partit. I molt bé Kluivert, de primera, donant-li, veient l'entrada. Bé, ha arribat tard, però ha arribat. Final del partit, al final ha guanyat el Manchester United, però el Barça no s'ha quedat en blanc. Ronaldinho, que marxa del Camp Nou, aplaudeix. Ens ho hem passat bé, el resultat ha estat el de menys. Ha estat un gran espectacle.